El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha avançat que SEB Alacant participarà en el disseny i posada en marxa de la iniciativa Districte Digital. Així ho ha afirmat després de la reunió que ha mantingut amb la Junta Directiva de SEB Alacant en la seu del Consell de la Capital Alacantina. Puig ha advocat perquè l'organització empresarial tinga accés a tot àmbit de participació possible, també en matèria d'infraestructures amb la col·laboració en l'estratègia UNEIX. Y en todos aquellos ámbitos donde CEP Alicante pueda plantear su presencia, la voluntad del Gobierno es que, del Consejo, es que estén. Y que estén porque enriquecerán la posición del conjunto. Durant la reunió s'han tractat, a més, diversos temes de vital importància per a la capital alacantina, com l'eixida del Regne Unit de la Unió Europea. En aquest aspecte, el president ha recordat que la setmana que ve es reunirà a Londres amb l'ambaixador espanyol al Regne Unit i amb valencians residents en aquest país. Respecte al trasbassament Tajo Segura, el cap del Consell ha destacat la necessitat d'aconseguir aigua per a sempre per al camp alacantí.